Començarem la sessió plenària per elecció i predisposició del nou batle. El senyor Joan Chamarí Almès va resultar elegit batle d'aquest Ajuntament a la sessió constitutiva de dia 13 de juny de 2015. El senyor Chamarí, el passat dia 6 de juny, va presentar la seva renúncia al càrrec de batle, de la qual el ple de la corporació en va prendre coneixement a la sessió extraordinària de dia 12 d'aquesta setmana. Ara es procedirà a l'elecció del nou batle i, d'acord amb la llei orgànica del règim electoral general, poden ser candidats tots els regidors o regidores que encetxalin les seves llistes corresponents. Com a resultat de les eleccions celebrades el passat 24 de maig de 2015 i tenint en compte la renúncia del senyor Chamarí, són candidats a la batllia les següents persones. El senyor Gabriel Tauler Riera pel Partit Popular, el senyor Nicolau Barceló Montserrat per Bloc per Felanitx, el senyor Francisco Duarte Barceló pel Partit Socialista Obrer Espanyol i el senyor Jaume Montserrat Baquer pel PI Proposta per les Illes. Si algun d'aquests candidats obté la majoria absoluta del vot dels regidors, serà proclamat batle. Si aquest d'ells obté dita majoria, serà proclamat electe aquell candidat que encetxali la llista que va tenir major nombre de vots populars en el municipi. Ara procedirem al sistema de votació. Per elegir el batle, el consistori ha de triar un sistema de votació i es pot optar entre el sistema de votació ordinària, que es manifesta per signes convencionals de sentiment, dissentiment o abstenció, el sistema de votació nominal, on cada regidor o regidora electa serà cridat per ordre alfabètic i emetrà el seu vot en veu alta, i el sistema de votació secreta, on cada regidor o regidora emetrà el seu vot en una papereta que es depositarà en una urna. Per triar el sistema de votació nominal és suficient la majoria simple, i per triar el de votació secreta és necessari l'acord per majoria absoluta. Com a president, proposa el sistema de votació nominal. Si algú vol proposar algun cul dels altres dos, ara és el moment. I ell? En aquest cas, se somet a votació la proposta d'elecció batle mitjançant la votació nominal. Vots a favor? Per majoria. Atès que s'ha superat la majoria simple, el nou batle serà triat mitjançant el sistema de votació nominal. Senyor Pedro Acosta Durán, per qui és el seu vot? Biel Tauler. Senyor Joan Andrés Hernández, per qui és el seu vot? Jaume Montserrat. Senyor Nicolau Barceló Montserrat, per qui és el seu vot? Jaume Montserrat. Senyora Elena Carrillo Hernández, per qui és el seu vot? Jaume Montserrat. Senyor Pere Cler Porcel, per qui és el seu vot? Jaume Montserrat. Senyor Francisco Alberto Barceló, per qui és el seu vot? Jaume Montserrat. Senyor Bartomeu Julià Rosselló, per qui és el seu vot? Biel Tauler Riera. Senyora Beatriz Martínez Picó. Ai, no és, perdoneu. Senyor Jaume Montserrat Baquer, per qui és el seu vot? Jo mateix. Senyora Isabel Montero Morán, per qui és el seu vot? Jaume Montserrat. Senyor Rafael Proen Soler, per qui és el seu vot? Biel Tauler. Senyor Antoni Rosselló Ballester. Biel Tauler. Senyora Maria Lídia Sureda Comila. Biel Tauler Riera. Senyor Biel Tauler Riera, per qui és el seu vot? Biel Tauler Riera. Senyor Llorenç Tortella Gats, per qui és el seu vot? Jaume Montserrat. Senyor Joan Chamarí Almès. Jaume Montserrat Baquer. Senyor Pere Mestre Manzanares. Jaume Montserrat Baquer. En conseqüència, havent obtingut 10 vots a favor i haver aconseguit la majoria absoluta, queda proclamat batle el senyor Jaume Montserrat Baquer. Bravo. Jaume.
Jo, Jaume Montserrat Baquer, però home, per la meva consciència i pel meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de batle, amb lleialtat al rei, i observar i fer observar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Benvolguts, company de consistori, d'equip de govern, treballadors de l'Ajuntament, membres del PI, falanitxers, falanitxeres, amics i familiars, molt bon dia a tots i benvinguts i gràcies per acompanyar-me en un dia tan especial. Permeteu-me que faci un reconeixement explícit als companys d'equip de govern, que durant aquests 3 anys han fet molta feina en dedicació i vocació per servir el poble. A tots i cadascun, el meu agraïment per aquests 3 anys. I molt especialment el que ha estat batle de Falanit durant aquests 3 anys, en Joan Ximena, amb qui he tingut l'oportunitat de fer feina i compartir molts bons moments i alguna discussió que a l'hora de berenar han resolt amistosament. Durant aquest temps, amb en Joan Ximena he après a ser conscient de la realitat d'afrontar ara endavant. Moltes gràcies, Valda. Vull tenir un record especial pels altres baldes d'aquest consistori. Alguns ja majors, altres que no ens poden donar el seu consell o opinió perquè ens han deixat, i els més joves perquè segueixin sent un referent perquè el van representar en el seu moment. Agrair també al personal d'aquest Ajuntament la seva dedicació, perquè els nostres projectes no es podrien dur a terme sense el gran equip humà. Des d'aquí, els demano el seu suport per poder superar els entrebancs que ens puguem trobar d'ara endavant. La vostra és també una petjada important en el camí per fer créixer Falanit. Gràcies. I per acabar, no voldria deixar els agraïments sense esmentar la meva família. Gràcies per entendre-me. Per la paciència. Pel costat. I especialment en aquest petit que... No, mira bé. No, ja està, ja està. Per poder-te tornar-te aquest temps que tu me dones i sigui un temps per nosaltres. Vull manifestar que afronta aquest desafiament amb il·lusió i sobretot amb orgull de ser elegit batle de l'Ajuntament de Falanit. Serveixi de reconeixement a totes les persones que decideixen donar una passa endavant i dedicar una part important de la seva vida i temps al poble, per poder defensar els seus principis i que en moltes ocasions no és reconegut l'esforç que suposa. Seguiré fent feina, com s'ha fet fins ara, per trobar punts de col·laboració, d'entesa i de treball compartit amb les associacions i entitats, amb els col·lectius de persones que treballem, com nosaltres, per fer un Falanit millor. Me compromet
a seguir lluitant per la conservació del nostre patrimoni més apreciat, el privilegiat entorn natural que ens envolta i que és una de les grans herències que ens han deixat els nostres avantpassats. En aquest sentit, hem de seguir fent feina per una sostenibilitat i per la qualitat dels espais públics com una de les nostres prioritats. Seguirem impulsant aquells projectes que ens permetin seguir estalviant aigua, reduint el consum energètic, implantant energies renovables i fent una bona gestió dels residus urbans que garanteixi un futur millor per les nostres properes generacions. Felanitx és la ciutat del meu fill, on ha nascut, on està creixent, on és feliç i on vull que tingui l'oportunitat d'aprendre, estudiar, disfrutar i viure en plenitud. Per això, Felanitx ha de mirar el futur sense oblidar algun dels valors del passat. Felanitx està ple de gent anònima que jo, fent de regió aquests anys, he tingut el privilegi d'anar coneixent. Persones orgulloses del seu origen, siguin d'aquí o no felanitxers, i disposades a fer feina per millorar la seva ciutat. Aquest és un gran actiu, un capital social molt important que hem de cuidar, ampliar i promoure. Les ciutats es fan quan hi ha un projecte col·lectiu, quan hi ha un bon teixit social que permet el diàleg de l'Ajuntament entre els ciutadans. Ara, tots nosaltres, cada un des del seu lloc i en la seva responsabilitat, mos toca no defraudar-vos i fer feina amb honestitat i coherència al servei del poble. Assumesc amb honor i humilitat el càrrec i som conscient de que amb un govern de pacte, tots, però sobretot jo, haurem de sumar esforços per tal de caminar en favor d'un millor diàleg. Vull fer una crida de responsabilitat. Estem en temps difícils d'una situació política molt complicada, on els ciutadans mos exigeixin fer ús del diàleg i enteniment per resoldre aquesta situació. Són temps de canvis polítics, no de colors, sinó de model. Però aquesta transició a una política de diàleg constants, fins i tot entre els propis membres del govern, no és gens fàcil. És per això que demano a tots els portaveus municipals seny, humilitat i lleialtat. Per tant, com més consens, més poble. Com més poble, més benestar. Serviré els vostres interessos, per damunt de tot, i governaré per tots i totes, independentment d'ideologies polítiques i en benefici de Felanitx. Durant aquests anys hem anat donant solucions, però volem seguir fent feina. Més i millor, perquè la necessitat dels nostres veïns siguin una realitat, defensant els interessos reals de tots els ciutadans. Un clar exemple és la recuperació de l'hospici, un espai molt important per Felanitx i la seva gent. Un repte que m'he marcat com a nou batle és que es converteixi en un referent a la nostra comarca. Continuarem fent feina per tenir un Felanitx més dinàmic, més viu, més ric en oportunitats, per un poble més humà, més solidari, per un poble més net i ordenat. Aquest és el nostre projecte, un propòsit que mos agradaria compartir amb els membres de l'oposició. Considereu l'oposició com una eina necessària i imprescindible. Per això vull demanar-vos que feu feina amb la major intensitat, que mos comuniqueu el que penseu que es fa malament, però amb rigor, serietat i sense implicació en personals, i que proposeu suggeriments i alternatives per fer entre tots un Felanitx millor. Considero que ho podem fer possible. L'honestetat, el servei del meu poble, el nostre poble, la transparència, la proximitat, la voluntat d'escoltar per respondre millor als vostres problemes, la il·lusió, la serenitat, són actituds que marcaran la meva manera de fer, la nostra manera de fer, la del meu equip. Farem feina, molta feina per Felanitx i la meva gent. Molt del que sou aquí ens coneixeu bé. Som un home de poques paraules, però de compromís els fem i us puc assegurar que treballaré per millorar el meu poble, el nostre poble.
Moltes gràcies i visca Felanitx. I ara, com que me van fer una entrevista i no vaig poder dir que seria el primer que faria en la bala, ara ja ho sé, serà demanar disculpes perquè m'he votat sorda del protocol i volia donar el ton de pregunta, de paraula, antes d'intervenir jo. Per tant, porta veu, vos demanen disculpes. Bueno, intervencions, senyor Xisco Duarte. Bé, el nostre vot ha estat afirmatiu. Tenien clar la posició des del primer moment que varen pactar. Les eleccions del 2015 deixaren un resultat que demanava germanor i enteniment. És per això que es va produir aquest pacte. Era un pacte que s'havia de produir en aquest ajuntament perquè existigués una governabilitat. Cap dels partits comptava amb la majoria suficient per poder governar tot sol. I és per això que nosaltres hem apostat per això. El fet de que avui hi hagi aquest relleu de batla és un símptoma de que aquest pacte té molt bona salut, que segueix endavant i que ara que s'encamina la recta final seguirà endavant com hem fet aquests 4 anys, perquè nosaltres sí que hem tingut clar que era una carrera de fons fins al final, però ben clara d'era 4 anys. Per tant, nosaltres seguirem amb fidelitat i lleialtat en aquest pacte, però sobretot de cara a Felanitx. El PSOE en aquest pacte i sobretot a la postura que varen tenir va ser molt responsable i ho seguirà sent, com en el moment de pactar. Per això que l'única prioritat que tenim és fer la vida de la gent una mica més fàcil i jo crec que Felanitx s'ho mereix i aquests 3 anys ha quedat clar que aquí hem vingut a fer feina i aquest equip és el que ha fet, fer feina. I com bé ha dit Esbala, l'hospici és un símptoma de que la feina ha quedat ben feta i en 2 anys és una realitat. Així que només afegir això, fidelitat i lleialtat és un aspecte, però sobretot a Felanitx. Gràcies per la seva intervenció. Jo, Colau. Batla, companyes i companys de consistori, autoritats i representants polítics que ens acompanyeu, senyores i senyors, en aquesta etapa política pareix que les majories absolutes van escasses. Convé que representants polítics i ciutadania en general interioritzem la cultura del pacte de govern. Aquesta cultura de pacte és la que hem cultivat durant aquesta legislatura els 3 grups municipals que formam l'equip de govern. Els caps de llista van signar uns acords el juny del 2015, un dels quals deia que en Joan Ximenez seria el càrrec de Batla durant 3 anys i en Jaume Montserrat 1 any. Som aquí i hem donat compliment en aquests acords. Es mantenen les línies polítiques, es mantenen les regidories, l'aire que entre tots els membres de l'equip de govern han donat a l'acció política de l'Ajuntament de Felanitx segueix el mateix rumb. És intenció de tots, estic segur, completar la legislatura amb aquest nivell de feina i d'activitat. El Bloc per Felanitx som el grup majoritari de l'equip de govern i això ens atorga una responsabilitat afegida que hem assumit durant la batllia de Joan Ximena i que amb lleialtat a en Jaume Montserrat, al conjunt de l'equip de govern i sobretot a la institució, és a dir, a Felanitx seguirem exercint. Són els nostres trets, feina, implicació, opinió, inconformisme, iniciativa i això seguirà endavant. El nou Batla imprimirà la seva personalitat i la del seu grup a l'exercici del càrrec. Així ha de ser i ens hi adaptarem. En política municipal hi ha qui confon lideratge amb fer ballades. I de no, el lideratge d'un equip municipal de pacte, com hem experimentat aquests 3 anys, vol dir esforç continu de coordinació, de consultar i compartir decisions, de repartir joc, de donar exemple de feina, de reivindicar Felanitx davant les institucions supramunicipals, de generositat i d'altres coses que poc tenen a veure amb aquella idea antiga de comandar. Deia el nou Batla, en Jaume Montserrat, fa uns dies, encertadament, que els membres de l'equip de govern havíem començat a fer feina plegats sense conèixer-nos els uns als altres. Ara ja no és així, ja ens coneixem, ens hem vist de prop, en situacions agradables i en situacions difícils.
Hem après moltes coses plegats i hem teixit entre les 10 persones de l'equip de govern un entramat de relacions molt positives en conjunt. Com que en Jaume Montserrat ha format part d'aquest període de forja de la cultura de pacte que dèiem fa un moment, ja coneix les particularitats del seu equip. En definitiva, ànim, feina i encert. El nou Bala sap que pot comptar amb la regidora i el regidor del Bloc per Felanitx en aquest darrer any de legislatura. Ànim i moltes gràcies. Gràcies, senyor Balau. Senyor Tudler. Senyor Balna, regidors, felanitxers, felanitxeres, tots els que avui sou aquí. Avui som aquí a la capital d'una legislatura en virtut del pacte que es va signar fa 3 anys. Un pacte amb un acord firmat i fet públic i dels quals, un moment a l'altre, se n'hauran d'anar a compte. Després de 3/4 parts del temps consumit ja començam a tenir clares moltes coses. És de justícia reconèixer el Balna sortint la seva dedicació. Tal com vareu dir a la vostra presa de possessió, tot el que passa sempre és culpa del Balna. Però això no lleva a agrair la dedicació, el mal de quiats i les hores que se dedica en aquesta tasca. El Balna entrant, desitjant-li tota la sort del món. Serà el Balna que menys vots ha obtingut a unes eleccions. I és el darrer any de la legislatura, any electoral. I ara començaran les empentes de bandes veres i de pertot. No vos queda un any fàcil, però esperam que el recolzament que per part vostra ha rebut els altres partits del pacte ara el trobeu en la vostra gestió. Més que res, perquè continueu intentant millorar el nostre municipi. Des del nostre grup ja vàrem oferir a tot l'equip de govern el suport en tot allò que sigui millorar Felanitx. I aquí continuem, al mateix lloc, intentant entre tots fer un municipi millor. Continuarem presentant mocions, fent aportacions i demanant tot per millorar el nostre poble. I com també ja varen dir, mos tornarem a trobar de front quan s'incompleixi allò que s'havia promès. Vull repetir després de 3 anys que sabem que la democràcia és alternància. I els partits que un dia seven una part de la sala de plenàries, al cap d'un temps s'obran a l'altre. Crec que és un pensament que s'ha de tenir en compte. I no ens poden permetre el luxe de no tenir-lo sempre present, com s'ha fet en qualsevol moment. No per nosaltres, els polítics, sinó per bé tots els felanitxers. Comença la darrera part de la legislatura, amb un nou patró al front del municipi. Tot i que els darrers 3 anys la bonança econòmica han fet molt més fàcil i tranquil·la aquesta travessia, ara queda la part més decisiva d'aquest viatge que hauran estat aquests 4 anys. Ja sabeu que per tot allò que sigui posar davant de tot els interessos dels felanitxers, ens tindreu al costat. Senyor Balna, Jaume, enhorabona i molt d'encert. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, demano novament disculpes per vot en l'ordre del protocol i moltes gràcies a tots per ser aquí. Som per lo que jo demà estic. Moltes gràcies a tots els que mos heu acompanyat i s'aixeca la sessió. Gràcies. Tomareu aquí davant amb vosaltres.